Hem de ser conscients de que l'exclusió no és la visible, la que vegem, la que podem trobar en aquests puestos, sinó a més és la exclusió i la pobresa invisible, la que tenim al mateix centre de la ciutat entre persones majors i persones joves. Aquesta exclusió també l'hem d'atendre, l'hem de traure a la visibilitat i l'hem d'atendre. A València encara tenim un problema greu d'exclusió i de pobresa social. Sembla increïble que a València, com una ciutat moderna que s'ha incorporat a la Unió Europea, tinga encara borses de pobresa i d'exclusió que no són ateses per l'Ajuntament de València. Això és un gran repte per al nou Ajuntament. Realment hem de canviar la visió i la dedicació del pressupost municipal cap a les persones sobretot excluïdes. Més enllà de les xifres, de les 100.000 persones que estan buscant treball a València o del 30% de pobresa infantil o en risc de pobresa, tenim persones que necessiten l'ajuda de les administracions públiques. Hem de transmetre la possibilitat, la idea real de que l'Ajuntament pot fer coses, té competències, té pressupost, ha de dedicar-lo a les persones i a intentar que aquestes borses d'exclusió i de pobresa se reduïsquen. Hem de també intentar, per pressupost, establir una relació en la nova Generalitat per establir un nou pla de xoc contra la pobresa i l'exclusió social a la nostra ciutat.